Fiances pendents són les que decretava ahir la jutgessa de l'operació Baltó. 100.000 euros a l'exconseller de Turisme, Francesc Buils, a l'empresari del sector audiovisual, Jacinto Farrús, i als dos gestors de l'empresa d'informàtica Minser per evitar la presó preventiva. Vaig a fer la notícia per telecinc. La jutgessa d'instrucció número 10 de Palma, Carmen Abrines, va establir ahir finances de 100.000 euros als quatre detinguts a la segona fase de l'operació Baltó. Es respecta així la petició que va fer la Fiscalia Anticorrupció. A l'exconseller de Turisme, Francesc Buils, se li imputa un delicte continuat de suborn, mentre que l'empresari del sector audiovisual, Jacinto Farrús, i els dos gestors de Minser, un de frau electoral. A tots se'ls imputen delictes de malversació de cabals públics. Ara els quatre tenen temps per pagar les fiances fins demà migdia a la una. Alguns ja han anunciat que interposaran un recurs. ¿Qué les parece la decisión de la jueza? No sé si les parece desproporcionada. Bueno, ya, recurriremos. Y eso del delito electoral, aunque sea secreto sumario, ¿se sabe a qué se refiere? No. Esto es otra cosa importante, está en secreto sumario. Están decretados secreto de las actuaciones y, por tanto, no se puede decir nada. A Farrús, Builds i els dos informàtics de Minser se'ls ha prohibit sortir del país sense autorització judicial. A més, han de comparèixer periòdicament als jutjats. L'operació Baltó es va iniciar el mes de febrer. És la primera que afecta l'actual executiu de Francesc Antic i ja suma una vintena d'arrestats, entre els quals hi ha exalts càrrecs del govern actual i exdirigents d'Unió Mallorquina.